Bona nit a tothom. Si us sembla, començarem aquest cicle de conferències sobre Costa Rica. Sí que crec que ens pot ajudar molt a entendre com eren les societats precolombines o prehispàniques en aquest sector, aquest sector sud de Mesoamèrica, en influències també de, diguem, de cultures tolteques, olmeques, maies i també influències de les cultures colombianes. Per tant, és un món força singular i per parlar-nos d'aquest món podem comptar, diguem, amb una de les millors especialistes que tenim aquí, que és la Meritxell Tous Mata. De fet, el seu currículum ja és ampli en aquest sentit. No us el diré tot perquè tinc dues pàgines de currículum, per tant us faré una petita selecció del que diu. És llicenciada en Geografia i Història per la Facultat de Geografia i Història de la UB. També és doctora en Història d'Amèrica de la Universitat de Barcelona, professora agregada del Departament d'Història i Arqueologia, secció Departament d'Història Antiga, Història d'Amèrica i Àfrica, Facultat de Geografia i Història de la UAB. Infinitat de projectes també finançats, publicacions també moltes, i jo voldria acabar en la part de docència, que també dona una bona mostra de l'especialitat i de l'expertesa de la conferenciant. És docència en Història d'Amèrica, en el grau d'Història, Història d'Amèrica i Prehispànica, també en el grau d'Història, i Línies d'Anàlisi de la Literatura Llatinoamericana, Màster en Estudis i Llatinoamèrica. Per tant, jo crec que ens donarà un bon recorregut del que és, que suposo que farà primer una pinzellada llarga, un recorregut llarg sobre tot el que són aquestes cultures, i contribuirà sense cap mena de dubte en el nostre coneixement sobre aquest període, o ens ajudarà a comprendre-lo una mica més. També m'agradaria recordar que per qui vulgui a baix pot mirar l'exposició de xamans i esprits, que és una selecció d'objectes del Museu Jade, que realment, per qui no el conegui, el Museu Jade de San José de Costa Rica és un museu que respon a tots els estàndards europeus de la museografia arqueològica, i per tant és una bona visita a fer, entre altres museus que hi ha a San José. No? Jo ja no em volia allargar més i passar la paraula a la Meritxell. Meritxell, com vulguis, ja els hi comences a parlar d'aquesta meravella que és Costa Rica. Moltes gràcies. Bé, quan el Museu Arqueològic em va fer, el Museu d'Arqueologia de Catalunya em va fer la proposta de fer una conferència sobre la història antiga de Costa Rica, en un primer moment vaig plantejar-me fer una xerrada de caire molt general, una xerrada per tal de situar-los en un territori certament desconegut. Certament desconegut a diferència d'altres zones, com per exemple Mesoamèrica o els Andes, qui no ha sentit parlar de cultures com els maies, com els asteques, com els inques, però difícilment hem sentit parlar d'altres grups, d'altres cultures, com els nicaraus, els xorotegues, els vibris, els cabèquers i una infinitat de grups bastant important. Bé, no obstant, quan vaig rebre tota la informació sobre l'exposició de xamans i esperits, vaig decidir una miqueta fer una mica de canvi. És a dir, escurçar el que seria aquest primer, el títol, la conferència inicial que havia organitzat, i afegir, i d'alguna manera penso que enriquir una miqueta el que seria aquesta visió general, sobre la religió de dos grups fonamentals, que són els vibris i els cabèquers. Són dos grups que habiten... Mana? Més? És que... Ara, millor? Són dos grups que habitaven el territori en època prehispànica i que ho continuen fent actualment. I bueno, d'aquesta manera seran dues conferències en una, curtes, però bueno, intentarem. Si tinc temps, bé, si no, pues ja ho deixaríem... Bueno.
per un altre dia o quan sigui. Bé, anem per... Perdó. Anem per el que... Una petita aspecte. És que hem intentat, si es fixen vostès, tenim una Amèrica Central una mica estranya. Una Amèrica Central massa llargaruda, val? I no tan ampla. Hem intentat amb el tècnic d'intentar corregir la imatge i no hem pogut, és a dir, que és el projector i amb això aquestes tecnologies, potser algun xaman d'aquests, però nosaltres no hem pogut. Així que disculpi que les imatges queden distorsionades i queden més aviat allargades, ja ho veuran sobretot amb algunes peces. Bé, Costa Rica, com poden veure, se situa, la tindríem aquí baix, se situa el que seria Amèrica Central, ja quan està fent gairebé la panxa, val? És a dir, després ja tindríem Panamà, ja entrarien cap a Sud-amèrica amb Colòmbia. Bé, quin és el problema que ha tingut Amèrica Central? El problema que ha tingut Amèrica Central, pel que seria el seu enfocament, els seus estudis, és que sempre se l'ha vist o se l'ha analitzat com un nexe d'unió o com un pont del que serien les dues grans àrees culturals que tenim als extrems. És a dir, a la part nord, aquí dalt, tindríem el que seria Mesoamèrica, que ens aniria fins aquí, fins al centre oest d'El Salvador, centre oest d'Hondures, fins al que seria més o menys la frontera actual entre Mèxic i Estats Units, una miqueta més a baix, i després tindríem l'àrea andina que començaria pues, el que seria la part dels Andes septentrionals amb el que seria la part d'Equador actual i el sud de Colòmbia. Bé, això és que vol dir que a Centroamèrica no se li ha donat una importància com a tal i sempre se l'ha estudiada en base a el que serien les influències forànies. És a dir, les influències que varen venir doncs, de Mesoamèrica, les influències que varen venir d'Amèrica del Sud i realment han desvirtuat moltíssim el que seria la nostra visió d'aquestes societats, d'aquestes cultures. Avui en dia, gràcies a noves investigacions, podem afirmar que Amèrica Central va tenir o va gaudir d'un important desenvolupament intern. Val? És a dir, que el dota d'una entitat pròpia, que no depèn, evidentment, de les grans àrees culturals. És a dir, clar que hi ha una influència, evidentment, a veure, són veïns, es coneixen, bueno, tenen relacions, ja ho veurem, les xarxes comercials, no es pensin vostès que els grups de població, les societats en època prehispànica eren com una mena de càpsules, no, hi havia xarxes comercials, per exemple, veurem exemples de relació del que seria uns objectes de jade trobats, el que seria la part de les terres altes centrals basen atlàntica de Costa Rica amb el que seria la cultura maia, que la tindríem relativament a prop, però després, si anéssim més amunt, trobaríem la cultura olmeca al Golf de Mèxic, és a dir, que encara la tenim més lluny. Val? Però, repeteixo, s'ha d'estudiar separadament i, evidentment, s'ha de veure quines són les seves característiques i el seu desenvolupament. Bé, a grans trets, una de les característiques que jo crec que és fonamental d'aquesta zona, de tota el que seria Amèrica Central, és que és una zona d'una diversitat realment increïble, però una diversitat que s'acompleix gairebé a tots els nivells. És a dir, tenim una gran diversitat geogràfica, una gran diversitat cultural, una gran diversitat lingüística, etc. etc. I és precisament gràcies a aquesta diversitat que va proporcionar als habitants d'aquesta zona una estabilitat molt important, és a dir, una estabilitat a gran termini, a llarg termini. Perdó. Si nosaltres veiem, per exemple, les cultures com poden ser els maies, que els tenim aquí, que seria aquesta part taronja d'aquí, els maies, nosaltres sabem que a partir del 800, 870, 800 i alguna cosa, comencen a col·lapsar.
i dius, bueno, què és el que està succeint, d'acord? I veiem com tot el que serien grans civilitzacions, de fet, totes les grans civilitzacions del món, de tota la història, han col·lapsat. Quina civilització no ha col·lapsat? Totes, i cadascuna d'elles. Bé, doncs, totes aquestes grans civilitzacions acaben col·lapsant, ja siguin a Mesoamèrica com a l'àrea andina. En canvi, el que és més interessant és que tota Amèrica Central gaudeix d'aquesta no harmonia, perquè evidentment no, però d'aquesta estabilitat no trobem grans col·lapses, no trobem trencaments bruscos amb el que seria doncs, estratigrafia i de més, sinó que trobem una continuïtat bastant important. I repeteixo, aquesta és una de les característiques, jo crec, força curioses i interessants amb el que serien aquests grups. Bé, el primer problema que se'ns presenta quan ens diuen anem a parlar de la història antiga, jo prefereixo dir història antiga perquè si existeix una Amèrica moderna, una Amèrica contemporània, per què no existeix una Amèrica antiga? A veure, té una... I també podem parlar d'història antiga perquè pensin vostès que aquests pobles, Amèrica Central directament no, però per exemple els seus veïns maies tenien una escriptura des de ja feia molt de temps que derivava de l'Olmec, és a dir que són cultures plenament literàries, no hi ha cap mena letrades, perdó, no hi ha cap mena de problema. Bé, el que jo li deia, el problema que se'ns presenta al parlar de la història antiga de Costa Rica és que les fronteres polítiques actuals no tenen res a veure amb el que eren les fronteres en època prehispànica. De fet, bueno, aquestes serien, fins aquí tindríem la frontera política en Panamà i aquí tenim frontera bueno, política, vull dir perquè és amb traç, i aquesta tindríem el que seria frontera de caràcter natural, perquè seria el riu San Juan, amb Nicaragua, i aquesta part d'aquí, part del que seria el llac de Nicaragua. Val? Pensin que en època prehispànica no té res a veure aquest panorama. De fet, fins al segle XIX, per exemple, tot el que era la part de la península de Nicoya, que és aquesta zona d'aquí, més el que seria la part de Guanacaste, pertanyia a Nicaragua. És a dir que, en aquest sentit, la província de Nicaragua d'època colonial s'assimilava bastant al que era el territori més de tradició indígena, per dir-ho d'alguna manera. Bé, llavors el que jo he fet ha sigut fer i solapar tres mapes, perquè realment ha sigut no he trobat cap mapa en cap llibre ni per internet que em donés aquesta visió de com organitzar les àrees culturals, és a dir, mirar des de subàrees culturals, no mirar fronteres actuals. Llavors, dins de Costa Rica tindríem tres subàrees culturals. Aquesta d'aquí, que és la de Guanacaste-Nicoya, aquesta que és la vessant atlàntica, Terres Altes Centrals, i aquesta d'aquí, que és el Diquís. Aquestes tres pertanyen a Costa Rica. Però clar, què és el que succeeix? Fixi-se vostès que aquesta part d'aquí, del que seria Nicoya, és del mateix color que aquesta part de Nicaragua, i el Diquís és del mateix color que aquesta part de Panamà. Això és que vol dir que les fronteres en època prehispànica anaven molt més enllà. Val? Llavors, per exemple, què és el que tenim? Pues que en època precolombina el que seria aquesta part de Nicoya formava part del que s'anomena la subàrea cultural de Gran Nicoya, que és tota aquesta d'aquí, que ens va des del Golf de Fonseca, aquí tenim tots aquests països, El Salvador, Hondures i Nicaragua, que s'estan mirant tots aquí al Golf, i ens aniria des d'aquí, tindrem tota la costa del Pacífic, ens inclouria els grans llacs d'aigua dolça, evidentment, el Managua i el Nicaragua, i després ens tindríem el que seria la part de Guanacaste i de Nicoya. La part de les Terres Altes, vessant atlàntica, Terres Altes Centrals, quedaria exactament igual, però a la part sud, oest, ens passaria una altra vegada el mateix. És a dir, la zona del Diquís,
que pertany, on ara se m'ha perdut el cursor, que pertany al que seria l'actual de Costa Rica, també comparteix tradició cultural amb un tros de Panamà que es diu Chiriquí. I aquesta zona és vista com una zona de tradició comuna, que és Gran Chiriquí, que són aquests dos noms que li s'hi he posat al costat. És a dir, que en realitat aquestes serien més o menys les fronteres, sempre les fronteres culturals, ja saben que són molt variables, no és com tirar una línia, val? O com per exemple veure unes muntanyes com els Pirineus. Fixin-se que aquí tindrem un exemple clar, és a dir, el que seria la diferència entre una frontera política, una frontera natural o geogràfica i una frontera cultural, no té res a veure, i el cas del que seria Catalunya, els Països Catalans, amb el que seria la frontera amb França i amb els Pirineus, doncs seria una mica el mateix que estem veient aquí. Bé, el que es deia, el que seria la diversitat ambiental, és, ja hem vist aquesta gran diversitat cultural, tres zones, són tres subàrees culturals molt divergents, molt diferents, dins d'un mateix espai, és a dir, que realment és complexa, i aquesta complexitat també, evidentment, la veiem reflectida amb el que seria, doncs, tot aquest medi ambient. Pensin que el medi ambient no determina, sinó que estaríem dins d'aquestes teories, velles teories del determinisme geogràfic, de la Betty Meggers i tota aquesta escola, però realment sí que va ser un factor molt important a l'hora del desenvolupament d'aquesta societat, sobretot en èpoques més antigues. Després l'home ja té suficients instruments, té una prou maduració cultural, doncs, per produir artefactes que puguin canviar, però en un principi realment és important, sobretot perquè afecta el que serien patrons d'assentament, el que afecta directament a la subsistència, a l'adquisició de recursos naturals, etc. Aquí el que veuen és aquesta part d'aquesta superior, tindríem el que seria la cordillera, la part central, i una part central que ja veurem que el que fa és deixar a banda i banda el que serien dues costes molt diferents. Una costa caracteritzada per un bosc tropical plujós, és a dir, per un ambient molt selvàtic, que seria la vessant de l'Atlàntic, i una part més eixuta, val, amb una marcada estació seca, que seria la part de Nicoya, de la part de la costa. Bé, aquí tenen el que li estava dient, aquesta mena d'espina dorsal, veuen, que creua el país de punta a punta. De fet, és la mateixa espina dorsal que creua tota Amèrica, una espina dorsal que se'ns apareix amb el que seria, doncs, a dalt de tot, a les Rocalloses, i que ens morirà directament a Terra de Foc, passant per tots els Andes i passant per tota Amèrica, doncs, desdoblant-se Amèrica amb la Sierra Madre, l'Oriental, l'Occidental, i anar fent. Val? És a dir, que vindria a ser exactament això. I és precisament aquesta zona la més complexa de totes, i és on trobem, per exemple, el que seria aquesta zona més accidentada, on trobem, doncs, la major part de volcans, que és un dels atractius que ha anat a Costa Rica. Realment, paisatgísticament, és un lloc realment molt especial. Bueno, Nicaragua ho és també, té els dos grans llacs, però realment la natura a Costa Rica és algú que sobta, i aquí tenen tres dels volcans més emblemàtics. Aquest d'aquí dalt, que el que deixa anar fum és l'Arenal, aquest és l'Irazú amb les seves llacunes més verdoses, i aquest d'aquí és el Turrialba en plena erupció. I això serien les terres altes centrals, i per altra banda, el que li deia, trobem el que serien aquestes terres baixes, que tornem una altra vegada,
El vessant atlàntic, que és aquesta part d'aquí, es relaciona més amb un bosc tropical plujós, i en canvi la part del Pacífic és, hi ha parts certament dins de la península de Nicoya, no desèrtiques, però déu-n'hi-do, però en canvi la zona de Guanacaste està molt ben irrigada. És a dir, aquestes dues estarien a la mateixa vessant, la del Pacífic, però són diferents deguts, doncs, això és a la irrigació, als rius i de més. Bé, pel que fa a la dieta, dels antics pobladors, bé, també els vull dir que la major part d'imatges que veuran les hi estretes de, bueno, un catàleg online que em va proporcionar el personal d'aquí del museu. Algunes, com me faltaven, doncs he anat col·locant de les meves, però amb la bona mesura que he pogut i utilitzat les que estan dins de l'exposició. Bé, la dieta dels antics pobladors va ser molt variada. Depèn una mica de la zona, perquè realment, per exemple, el vessant atlàntic, el vessant atlàntic, com és una zona molt humida, per exemple, el blat de moro li costa més de créixer, és una zona més de conreu de iuca, per exemple. En canvi, per exemple, a la part del Pacífic, el blat de moro seria l'estrella. Què és el que tenim aquí? Aquí tenim, a la part inferior, tenim un metate. Els metates que està aquí representat i els que hi ha a l'exposició són metates de caràcter ritual, és a dir, veuran que no, gairebé no hi ha huelles d'uso, val? És a dir, que veuran que estan molt poc fets servir perquè realment es feien servir en comptades ocasions, val? És a dir, bàsicament es troben en tombes o s'utilitzaven per algun tipus de menjar ritual i de més. I aquesta seria la pedra de moldre característica per processar el blat de moro amb la mà de metate que tenen aquí sobre, sí, aquí. I aquí el que tenen és una representació d'una carabassa. La carabassa, juntament amb altres plantes, com per exemple els fesols, xíndries, tomàquets, cacau, etc, etc. És a dir, que tenien, sobretot tenien una dieta, pensin que els antics habitants d'Amèrica Central tenien una dieta molt variada pel que seria la part vegetal. Pensin que no hi ha grans animals domèstics, val? És a dir, Amèrica fins a l'arribada dels espanyols, fins a l'arribada dels europeus, no hi havia ni vaques ni bous. Hi havia hagut cavalls, però clar, eren del Pleistocè, és a dir, que aquests cavalls no ens hi compten, perquè evidentment amb el pas del Pleistocè a l'Holocè ens van desaparèixer. Val? I evidentment són dietes pobres en proteïna animal, tenen molts pocs animals domèstics en aquesta zona, per exemple, a l'àrea andina sí que en tenen de grossos, per exemple, les llames i les alpaques sí que seran uns bons animals domèstics, però realment el gall d'indi i el gos mut és tot el que tenen. Val? En canvi, aquesta manca de proteïna animal, sí, la poden suplir amb el que seria la caça, la pesca, la recol·lecció, i això es depèn una mica del lloc on se situïn. Per exemple, aquí tenen aquest recipient és de la vessant atlàntica i té representat un armadillo, que era un animal d'aquests que era caçat no només per la seva carn, que encara es menja l'armadillo, sinó també per la seva closca, perquè es podia utilitzar com a recipient. I depenent on estiguessin, si estaven vora la costa, vora rius, llacs, doncs el que seria la pesca, val? Aquí amb aquest recipient també poden veure representacions de peixos, o bé el que seria el marisqueig amb aquest cranc aquí preciós fet de jade. És a dir, que repeteixo, malgrat la proteïna animal era escassa, podien sempre suplir-ho amb el que seria aquesta part de caça i recol·lecció que era important. Bé, pel que fa a la trajectòria evolutiva dels grups que se situaren a Costa Rica,
Les primeres notícies d'habitants a Costa Rica més o menys serien cap al 9.000 abans de Crist, però segur que n'hi havien abans. Pensin que el continent americà és l'últim continent a poblar-se. Al continent americà no va haver desenvolupament del gènere Homo, és a dir, només tenim Homo sapiens directament, i aquests se'n centren a partir de l'estret de Bering o via el que serien les illes Aleutianes, d'acord? Llavors, a partir d'aquí van baixant pel continent, poden fer-ho o bé per el que seria la costa, val? Vorejant, hi ha tecnologia suficient, o a peu. Sigui com sigui, haurien de passar per Amèrica Central, està claríssim. Però no tenim restes. Hi ha algunes restes de superfície, per exemple, s'han trobat algunes clovis, s'han trobat puntes de cua de peix més cap al sud, cap a Panamà, però moltes vegades són en superfície, que s'han trobat en època, per exemple, amb els anys 50, amb els anys 40, quan encara no estaven ben desenvolupada tot el que eren les datacions absolutes, consegüentment ens queden molt descontextualitzades. Però realment cap al 9.000 ja sabem que el territori està ocupat per petites bandes de caçadors-recol·lectors. Però estem al 9.000 abans de Crist i aquesta aventura és molt curta. Aquesta aventura és molt curta perquè estem a finals del Pleistocè. Estem a finals del Pleistocè, que és l'edat dels gels, que aquesta canviarà cap a l'Holocè, que és a l'era que estem actualment, i això se'ns succeirà cap al 8.000, 7.000 abans de Crist. Què és el que succeeix? El que succeeix és que realment hi ha un canvi climàtic realment molt important. Hi ha un canvi climàtic que fins i tot el que fa és augmentar una mica la temperatura de la que tindríem actualment, i aquest canvi comporta alteracions molt importants amb el que seria la biomassa, comporta l'extinció del que seria tota la megafauna, dels mamuts, l'esmilidion, el tigre de dientes de sable, el que seria el perezoso gigante, tots aquests animals ens desapareixen. I, evidentment, l'home també ha de buscar noves fórmules per sobreviure i s'ha d'adaptar a les noves condicions, si vol continuar vivint. Bé, és a dir, que tenim un canvi molt important i a l'inici d'una nova etapa, que culminarà cap al 1000 abans de Crist, amb el que seria el desenvolupament de l'agricultura. Pensin vostès que els processos de neolitització que a Europa es van donar abans, Amèrica és una miqueta més tardà i Amèrica Central encara més, estic parlant del 1000 abans de Crist, realment van produir uns canvis importantíssims, canvis amb el que seria la seva tecnologia, canvis amb el que seria l'organització de les societats, amb el patró d'assentament, amb el seu pensament religiós, és a dir, són canvis realment tan importants que només hi ha un moment en la història de tota Amèrica que trobarem un canvi similar, que és a partir de 1492. Realment, els processos de neolitització és un canvi, dic per les societats americanes, però ho podem traslladar a Europa, ho podrem traslladar al fèrtil creixent, amb el que seria, doncs, això, en Gordon Child, les teories aquestes ja passades, a Àsia o el que sigui. Bé, a l'igual que la resta de món, l'agricultura comporta la sedentització. És una regla general. Sabem que hi ha pobles sedentaris que no es dediquen a l'agricultura, però són menys que més. I, és a dir, tindríem la sedentització dels pobles i no només això, sinó també la introducció d'un nou element que seria la ceràmica. Val? I a partir d'aquí començarà tot un procés realment és molt complex i jo intentaré escurçar-ho al màxim com pugui. Tenim tot un procés molt llarg, complex, d'adaptació al medi ambient, desenvolupament de diferents tradicions culturals i el que tindrem és que cap a aquest any 1000 ja trobarem d'alguna manera que s'haurà establert el model de vida del neolític i a més d'una forma molt eficient.
i sobretot a partir dels 500 abans de Crist fins als 500 després de Crist, tenim un augment de la població molt important. Evidentment, el conreu del blat de moro tindrà molt a veure, sobretot el que serà la introducció de les farinetes. Evidentment, és molt més rendible a nivell de nutricional el que seria el blat de moro que no la iuca o les patates, que no serà el cas en aquesta zona, val? És a dir, que a nivell de calòric, a proteïnes i de més, és realment molt més important, i un augment en l'esperança de vida de les dones de 2 anys vol dir un fill més. És a dir, que, repeteixo, tot això ens portarà a aquest augment de població. I veiem com hi ha tota una sèrie de petits caserius, val? És a dir, de petits poblats dispersos, i a poc a poc aquests aniran sent cada cop més complexes, més poblats, i alguns d'ells s'aniran engrandint i alhora integraran diversos caserius d'aquests que estan dispersos, poden anar integrant-se. Val? I què és el que trobem per primera vegada? El que trobem per primera vegada a Costa Rica és l'aparició de petits territoris independents. I des del punt de vista sociopolític és molt interessant, perquè deixem enrere el que serien societats de caràcter igualitari, on ningú ostentava el poder de forma permanent, per donar lloc a societats no igualitàries. No podem parlar de societats classistes, evidentment, ni de bon tros, sinó de societats que basen el que seria la seva diferenciació amb el rang, val? És a dir, no amb classe, sinó amb el que seria rang. Com ho sabem tot això? Bueno, doncs ho sabem perquè l'arqueologia més o menys així ens ho explica. Per exemple, tenim tota aquesta sèrie de restes funeràries. Aquests són els, bueno, aquests són el famós cementiri de Severo de Ledesma, excavat per Michael Snarkis. Tenim també la consolidació d'un estil propi en ceràmica, a més un estil propi molt diferent per cada zona. Aquest d'aquí, aquesta xocolatera, és de la vessant atlàntica, aquest d'aquí és del que seria aquesta figura que sembla un xaman que estigui, pues, pensin que una de les característiques dels xamans és que es pot, després de consumir substàncies psicotròpiques, un dels seus, com a xaman, el que pot fer és convertir-se en animal, i amb aquí podria ser una mena de procés o simplement una màscara. Aquesta és de Gran Chiriquí, i aquest d'aquí, aquest sauri d'aquí, és de la Gran Nicoya. És a dir, que veiem que hi ha una especialització, i a més ja comencem a veure estils. No podem parlar, per exemple, en ceràmica del que podia ser elements polícroms, en un principi no, després sí que ja els trobarem. També trobem ja els primers exemplars del que serien els metates, aquests metates o pedres de moldre. Aquí, bueno, ja poden veure aquest cocodril, és realment fantàstic. I sobretot amb el que podem veure aquesta major especialització és amb el treball dels mal anomenats jades. Realment de jades a Costa Rica n'hi ha molt pocs. Jo, bueno, ho estava parlant amb el director del museu, realment han deixat sortir una de les seves peces estel·lars, que són els jades, que són jades de debò, d'origen mesoamericà. Realment el que hi ha a la majoria de tota Mesoamèrica, com el que seria la part de Gran Nicoya i també del vessant atlàntic, terres altes centrals, no són jades, sinó que són jadeïtes, són nefrites, és a dir, no és el jade que nosaltres podem pensar xinès. Realment a Amèrica hi ha molts pocs jaciments de jade, i un dels jaciments de jade més important és el que es troba a la zona del Motagua. Val? Però, repeteixo, la majoria del que estan veient vostès no són jades en quant a composició química. Val?
I realment el treball d'aquestes... Pensin una altra cosa, i és que la introducció als metalls, dels metalls, en aquest moment és inexistent, vindrà una miqueta més tard, és a dir, que tot això es fa amb pedres més dures, amb abrasius, etc. etc. És a dir, realment és un treball molt complex i això es mostra aquesta especialització dels artesans. I també el que els deia, també l'existència, que això els vinc a reforçar el que he dit abans, no es pensin que el món prehispànic, l'Amèrica Antiga, eren càpsules que no es coneixien entre ells. Hi havia enormes xarxes comercials tant terrestres com marítimes, i aquí tenim uns exemples realment espectaculars. Aquests dos ens relacionen l'àrea amb el que seria aquest i aquest, a la cullera, i aquesta mà, que li falta el polze, el relacionaríem amb la zona olmeca, sobretot ho veuríem aquí amb el que seria aquest relleu, i aquest d'aquí amb el que seria l'àrea maia. És molt interessant perquè parlant amb la Agnès, també del museu, diu, ai, aquest és el de l'herència. Dic, sí, aquest és el de l'herència. Pensin que és un bé tan preuat que el que van fer va ser partir-lo, val? És a dir, el van repartir. També hi ha una altra cosa, i és que moltes vegades, i amb això, hi ha elements que són símbols de poder. I el jade serà un dels símbols de poder. Llavors, no és d'estranyar en absolut, per exemple, m'ho invento, no en tinc ni idea, bueno, ni jo ni ningú, perquè no hi érem. Aquesta peça corresponia a un senyor X. Aquest senyor, per exemple, quan va morir, pensin vostès que el que serien els grans senyors s'acompanyen del que serien grans i rics aixovars funeraris. Pues la meitat podia anar a l'aixovar funerari i l'altra meitat al seu successor directament. Val? És a dir, repeteixo, és un bé. Sempre s'ha dit que a Costa Rica havien d'haver mines de jade. Fins al dia d'avui no s'han trobat. És a dir, que continuen buscant, el dia que les trobin canviarem el discurs, però de moment aquest és les restes que tenim. Bé, dins de, seguint en tot aquest procés de reorganització territorial i de nuclearització de la població que ja els he assenyalat anteriorment, què és el que passa? Que aquest procés cada vegada va agafant unes dimensions cada vegada més grosses. Val? Llavors ens apareixeran unitats de diferent grandària i complexitat segons les zones. I, a més, veurem que aquestes entitats es relacionen entre elles a partir de nexes realment molt variats. Poden ser des de matrimonis entre grups, poden ser a través de la guerra, poden ser a través de relacions de dependència, és a dir, que això és molt, molt, bueno, molt divers. I és a partir d'això com des del 800 després de Crist fins al moment de la conquesta, posem el 1550 perquè és més tard, encara que hi hagin zones que realment mai van ser conquerides d'Amèrica Central, com per exemple la part de Talamanca, que és la part on vivien i viuen els vibris i cabecars. El que es deia, tindríem bàsicament el model de cacicats i de prefectures. Els cacicats, bé, això ja ho poden entendre, un gran senyor amb uns grups, val? I el que seria una prefectura seria la unió, és a dir, un cacicat tindria un radi d'acció més petit i una prefectura seria la unió de diferents cacicats, amb un cacicat major i un territori molt major. Pues aquest seria el model des del 800 després de Crist fins al 1550 més o menys. És a dir, que el que estem veient és que cada vegada estem dins de societats més complexes. Realment mai aconseguiran o mai assoliran el que seria un model estatal, val?
Però bueno, tampoc hem de fer cas de les antigues teories de l'evolucionisme cultural, que totes les cultures han d'anar de menor a major i han d'arribar a ser estats, imperis. No. Hi ha una cosa, i és que al no existir un model més centralitzat, haver aquesta diversitat, jo crec que va ser un dels elements que va donar una major estabilitat a la zona. Bé, el que els deia, pues realment el que observem a partir del 800 fins al moment de la conquesta és una major complexitat. Per exemple, els assentaments són cada cop més complexes. Aquest d'aquí és potser el més famós de tota Costa Rica, és Guayabo de Turrialba. Ja l'analitzarem a posteriori. El que veuen aquí vostès són els basaments dels edificis. Aquí tindrien la reconstrucció, és a dir, el basament estaria fet de còdols, bàsicament, i a sobre el que tindríem seria l'edifici fet d'elements vegetals i també una coberta cònica també de caràcter vegetal. No només veiem una major complexitat a nivell el que seria urbanístic i arquitectònic, sinó també amb el que serien pròpiament els cementiris i també els aixovars que van amb aquests enterraments. Fixin-se, per exemple, aquí tindríem un altre d'aquests metates espectaculars de l'exposició. Aquests metates generalment es troben associats amb el que serien aquests grans senyors. Pensin vostès que els metates s'utilitzen, com ja he dit, per processar els aliments. Un dels elements bàsics que donen poder a aquests grans senyors és la capacitat de redistribuir el que seria els productes, ja siguin productes de caràcter vegetal o manufacturats o el que siguin. I no és d'estranyar, doncs, això és que tinguin fins i tot en la mort el control del que seria la producció agrícola i dels aliments. I aquí està també, vull que s'hi fixin, també amb aquest enterrament, perquè després ja en parlarem, si tenim temps, de que aquest senyor no és que tingués dos caps, aquí n'hi ha un cap, poden veure, aquí n'hi ha un altre, sinó que hi ha el costum d'enterrar els grans senyors amb aquest segment hegemònic amb el que seria gent afín a ells. És a dir, hi ha una creença, nosaltres... La nostra creença, quan teòricament, segons el cristianisme, quan nosaltres morim, hem d'esperar a que arribi el judici final. I aquest judici final se'ns passarà a tots pel mateix recer. És a dir, ja pots ser ric, ser pobre, ser un rei, ser un agricultor, ser el que sigui, però bé, dependrà de com els teus actes en vida, dependrà si aniràs cap al cel o aniràs cap a l'infern. Amèrica no. És a dir, el que tu hagis fet durant la vida és absolutament igual. El que importa és el que tu siguis en la vida. Si tu ets, si tu estàs dins d'aquest segment hegemònic, és a dir, si tu eres un cacic durant la vida, en l'altra vida continuaràs sent un cacic. Consegüentment, què és el que necessiten? Necessiten... Pues, de tot el que seria aquest aixovar funerari, perquè l'altra vida també pues, necessitaran portar el que seria pues, el jade, portar els collars, necessitaran els recipients perquè allà, evidentment, se li ha de posar menjar, perquè aquesta gent ha de menjar, i també se'ls enterrarà pues, amb gent que els serveixi. Val? És a dir que bueno, és aquesta concepció. I si ets un agricultor, a l'altra vida continuarà sent un agricultor, és a dir, que és una visió realment molt diferent. Però, bueno. Bé, el que els deia, aquesta complexitat la vèiem amb el que seria els cementiris i el enterrament, amb el que serien cada vegada amb aixovars funeraris més importants i sobretot amb elements associats als propis cementiris. A veure, per fer una tomba d'aquestes característiques, són les tombes típiques de cistes, val? Realment s'ha d'invertir
molt de temps. I, per exemple, aquí tindríem el que seria, aquesta és una de les icones fonamentals del que seria la part de Gran Chiriquí, la part del Diquís, que són les esferes lítiques, que serien marcadors de cementiris, i el que serien aquestes figures són més o menys, tenen un tamany així, no són més grans, són marcadors de tomba. Fixin-se vostès que tenen forma d'espiga, tenen com una mena aquí de tija, perquè cloc, aquestes van clavades així, i aquestes servirien com a marcadors de cementiri. Pel que faria a l'elit, bueno, doncs aquí la tenen, evidentment són els principals clients, per dir-ho d'alguna manera, d'aquests artesans. I per tal de mantenir, visualitzar el seu poder, es rodejaran, necessitaran de tota una sèrie de símbols i de tota una sèrie d'elements. Quins són aquests elements? Pues poden ser, per exemple, els anomenats caps de massa. Aquests caps de massa, aquest està a l'exposició, he posat aquesta imatge perquè vegin com van encertats. També són utilitzats pels xamans. N'hi ha moltes imatges amb jade que també tindríem aquest bastó. Alguns autors diuen que aquests caps de massa eren utilitzats en la guerra. Realment aquest no va ser mai utilitzat en la guerra, està perfecte. És a dir, res, és a dir que bàsicament el tindríem relacionat amb aquests bastons de comandament. Després també tindrem tota una sèrie d'ornaments personals. En aquest cas tenim els collars, els penjolls de jade, que aquí en veuen algun, val? El que serien les orelleres, són... Ai! Espera que se me n'ha anat un. Les orelleres aquestes anirien així, pensin que realment són com els dilatadors actuals, és a dir, cada vegada anirien més grossos, o bé el que seria aquests cilindres. Els cilindres s'utilitzen per la pintura corporal. Si es fixen en aquestes figures, porten pintura corporal. Hi ha algunes parts, per exemple, la cara, que podria presentar escarificacions, però generalment porten pintura corporal. No, ho estic fent al revés. Un segon. I això s'ho feien amb aquests cilindres, val? Amb aquests segells, se'ls passaven per aquí, o bé amb espiga també se'ls podien anar passant, pues, això és per decorar-se el que seria el seu cos. I una miqueta més tard s'incorpora el que seria el treball dels metalls. En aquest cas seria un d'aquests penjolls característics, molts d'ells en forma de ratpenat, que més un animal associat amb la llum, amb la foscor, amb la part inferior, o bé aquesta pinça o ornament personal també, que aquesta també la tenen a l'exposició. Bé, per acabar aquesta primera part, només em cal recordar que un dels trets més característics de les societats que es varen desenvolupar a Costa Rica va ser, repeteixo, la seva estabilitat. La seva estabilitat que es va aconseguir des d'èpoques molt antigues. Personalment crec que una molt bona adaptació al medi, una molt bona adaptació al medi que comporta, per exemple, un control sobre la població, és a dir, que també té alguns problemes. Per exemple, també el manteniment de sistemes socials i polítics relativament descentralitzats, a diferència dels grans imperis. És a dir, no és que no coneguessin el que no hi havia, és que no els interessava o no podien mantenir-los. És a dir, allà mateix tenen els mexiques, val? Els mexiques en aquesta època del contacte, tens tot l'imperi asteca que t'està anant fins al Soconusco, és a dir, que estan realment molt a prop, o els inques que estan avançant gairebé fins al que seria al nord d'Equador, és a dir, que realment estan molt a prop, coneixen molt bé. Però, repeteixo, aquest model més descentralitzat, també una independència econòmica, interessant, tant amb el que seria l'adquisició de matèries primeres per la subsistència com per la fabricació de tots aquests objectes que li he ensenyat. I també hi ha un altre element que, per exemple, va fer
fracassar en bona mesura el que va ser els maies, va haver un creixement exponencial de la població i, evidentment, la producció agrícola col·lapsa. Val? És a dir, què és el que passa? Que, evidentment, tens un conreu intensiu, però aquest conreu intensiu ja esgota tot l'esgotable. En canvi, aquí, en pocs llocs es va utilitzar un conreu intensiu, sinó més aviat extensiu. I repeteixo, tota aquesta mena de relació natura-cultura va ser, penso, i analitzant altres cultures, molt fluïdes a el que seria la part d'Amèrica Central. Puc començar una miqueta? Tinc temps? Sí? Val. Bé, a partir d'aquí anem a veure una miqueta aquesta segona part de la conferència, que per l'hora que és no la podrem acabar, però penso que, si més no, fer una miqueta, fer menció al que seria aquesta ideologia entre els grups Vibris i Quebecers. Pensin que els grups Vibris i Quebecers és el grup indígena més important de Costa Rica d'avui en dia i un dels pocs representants de la cultura tradicional d'aquest país. És curiós perquè es parla de Vibris i de Quebecers, però realment són veïns, és a dir, són pobles veïns, tant des del punt de vista geogràfic com cultural. Formen part del conjunt macro-xipxa i, per exemple, han hagut estudis fins i tot genètics, si realment eren grups diferents. Per exemple, l'estudi del Ramiro Barrantes, que em ve al cap, evidentment mostra que de diferències genètiques cap ni una. Hi ha certes diferències, però aquestes diferències passen bàsicament per al que seria el contacte no extrem que va haver amb els europeus. I això sí que va haver un cert procés aculturador, però no gaire. Aquesta zona, pensin que realment a Europa i sobretot el que era la península ibèrica, tant amb el que serien els diferents regnes, ja estiguessin, per exemple, a Portugal dins o fora de la corona, realment Amèrica és molt gran. Amèrica va ser donada a el que seria els reis catòlics amb ells per el que seria poblar-la. És impossible que la poguessin poblar, que la poguessin governar de cap manera. És a dir, el territori és immens. Llavors es van dedicar a aquelles parts més útils. Les parts més útils quina van resultar? Va resultar el que seria més o menys l'actual Mèxic, val? El que seria l'actual zona de Mèxic, una miqueta cap al que seria la frontera amb els Estats Units, però tampoc gaire, i sobretot el que seria la part de Perú, Bolívia, Equador, després el que també seria Argentina, és a dir, tot el que seria el Virreinato de Nova Espanya i el Virreinato del Perú. Però dins d'aquest virreinato, per exemple, del virreinato de Nova Espanya, per exemple, Amèrica Central quedava molt lluny, li deien l'audiència de los confines, perquè estava al fin del todo. I realment és una zona... És curiós perquè Costa Rica, de fet, és dels primers llocs que es descobreixen. Cuidado amb la paraula descobrir. Pensin que va ser avistada per Cristóbal Colón al seu quart viatge i li diu Costa Rica. És a dir, que ja està una mica posant les bases, dient que aquest és un lloc molt ric i que aquest lloc s'ha d'anar a conquerir. Realment es va veure que Costa Rica no era molt rica amb el que era matèries primeres, bàsicament, que és el que buscaven els conqueridors. Buscaven perles, buscaven or, buscaven plata, coses que fessin enriquir ràpidament, i realment Costa Rica no en té. A més, la major part del que serien els objectes d'or no són d'or, són de tombaga, és a dir, és una aleació, i llavors la part d'or encara és més baixa, que era el que es queixaven els espanyols, deien, i no sé quantos quilos d'oro baixo, dius, valga'm Déu, oro baixo. Val? I realment aquesta part
també és molt inaccessible, és molt muntanyosa, els rius no són navegables, que eren realment les artèries, eren les autopistes en aquell moment, va quedar força aïllada. A més, hi ha una altra cosa, i això els espanyols també es varen donar compte, evidentment, els europeus, que la veritable riquesa d'Amèrica era la seva gent. A veure, a partir d'aquí van començar tot el que era el sistema d'encomiendas, repartimientos, etc., etc., perquè ells no havien anat a Amèrica per treballar, evidentment, sinó que havien anat, doncs, això, a enriquir-se d'alguna manera. I aquí el model polític, els he dit, era molt descentralitzat, consegüentment no trobem grans aglomeracions i les unitats polítiques eren independents, és a dir, que la conquesta era molt lenta, és a dir, que no li sortia rentable. I consegüentment aquestes zones queden molt allunyades del que seria, pues, la importància. Val? Bé, i per això ens ha sobreviscut. Per exemple, la costa del Pacífic va ser més complicat, pensin, per exemple, tota la part del golf de Nicoya, clar, amb la conquesta se'ns posarà Pedrarias d'Àvila, el que seria a la part de Panamà, des de Panamà es faran totes les expedicions de conquesta, tant cap amunt com cap a baix, Pizarro també, des de Panamà, des de l'Illa de les Perles i de més. I bueno, Pedrarias d'Àvila va acabar sent governador de Nicaragua i realment tota la part del Pacífic de Nicaragua i de Costa Rica va sortir, en aquest cas, molt, molt malmès per tot això. Bé, però la part atlàntica i central no tant. Què és el que quines són les notícies? Aquest és un altre element. Si fins ara he parlat només la conferència o el fil que utilitzé i les fonts que he utilitzat són bàsicament arqueològiques, ara utilitzaré per una banda el que seria les fonts colonials, és a dir, bueno, doncs les visites de frares, les cartes d'autoritats civils, religioses i també el que seria la tradició oral. Hi ha una boníssima tradició oral i a més tenim l'avantatge de, per fer un estudi d'història és fantàstic perquè tenim tota la cronologia, tenim tota la seqüència, malgrat evidentment una mica alterat. Quin és el que ens mostra? El que ens mostra realment és que des del punt religiós hi havia una complexitat realment molt important. Podríem parlar de diferents elements, podríem parlar del que seria temes d'animisme, divinitats, podríem parlar també del que seria el culte, dins del culte el que seria el tema de les ofrenes i també el que seria els sacrificis dins d'aquest culte. Un dels sacrificis més característics és l'obtenció de caps trofeu. Val? Aquest és, bueno, aquí poden veure el que seria un cap trofeu, aquests ja estan morts, aquests ulls així grada que feia assenyala, i a més és un cap, a més aquí també tindríem assenyalats el cap i aquí tindríem una parella d'individus que acaben de tallar un cap. Veu, aquí porten el que seria el ganivet, són ganivets amb ganivets dobles o destrals dobles i aquí porten el cap trofeu. I també podríem parlar del que seria el concepte sobre l'amor, sobre el més enllà, sobretot analitzat a través dels ritus funeraris, que realment és algo espectacular. També podríem parlar del lloc on es duien a terme tot aquest culte, sobretot destacant el que seria el significat de la vivenda còsmica i finalment parlar el que seria de la jerarquia religiosa. Aniré molt de pressa perquè ja m'estic passant de l'hora. Només dir-los que la religió, val? Bueno, hauríem de veure quina és la seva concepció de l'home, és a dir, hi ha una concepció de l'home i la natura com una totalitat i això es comporta que el pensament religiós d'aquests pobles a l'arribada dels europeus fos de tipus animista, és a dir, no només els humans tenien ànima, tenien esperit, sinó la pròpia natura també ho tenien els animals, les plantes, els fenòmens naturals i de més.
I bueno, hi havia, generalitzant, hi ha dos tipus d'esperits, els bons, que serien els, bueno, els sura, que són els més perjudicials, i els sura són els tutelars, perdó, i els vi són els no tan propicis, per dir-ho d'alguna manera. Aquí tenen una imatge d'un jaguar que és un d'aquests estel·lars d'aquests aquests animals tutelars. Bé, dins del que seria tot aquest món d'esperits, ja que tenim en compte una cosa, i és que tots aquests esperits són els que realment governen el món, però no són els que van crear el món. Els que van crear el món són va ser el que s'anomena Sibó. Els llegiré un trosset curtet d'una narració de don Hernán Morales, i perquè vegi una idea quin va ser el paper de Sibó. Diu: al principio no había mundo aquí, no había hecho esta tierra. Después nació el Señor Dios, Sibó. Entonces Él hizo este lugar. Tenemos por Él todo lo de aquí. Él hizo esta tierra. Al principio no había luna, ni lluvia, ni viento, no había sol, no había agua, nada, ninguna cosa existía. Entonces empezó a crear los primeros de nosotros. Tuvo que crear la tierra primero. Entonces Dios hizo la lluvia, el cielo, el sol y hasta el aire. Entonces nos hizo por primera vez como el maíz. Él lo sembraba en la tierra, así se producía y vino la gente para adelante. Es a dir, que realment Sibó és el gran hacedor, el gran creador. Però, repeteixo, no governa aquest món. Sempre està governat per aquests esperits. A Sibó, de fet, no tenim cap representació de Sibó. No se li fa cap plegària a Sibó. Potser algun element relacionat amb Sibó són aquests objectes, aquests dos objectes de jade i aquest d'aquí de pedra, que se'n diuen les aves de pico largo. Les aves de pico largo s'associa amb Sibó, s'associa, però no és una representació, perquè un dels mites ens diu que també un ave de pico largo, d'aquest que és un milà, no és el zopilote, no és aquell animal negre, no seria un milà, una mena de milà. Té un bec molt llarg i el que va fer va ser fecundar una dona. I aquí se'l veu, aquí el veiem en forma de destral, i aquí el veiem que porta els individus o bé un cap trofeu, perquè també és el que acompanya els individus, a les ànimes, al món de Sula, que és el món del més enllà, a l'altra vida. Per acabar, bueno, farem així, se'ls ensenyaré ràpidament una mica. Aquí tornàvem al que eren totes les ofrenes funeràries. Dins de les ofrenes funeràries tenim ofrenes que no ens han arribat fins avui en dia, perquè bueno, dins d'evidentment aquests recipients, aquí hi havia menjar. I aquest d'aquí, que també penso que aquest, no he vist l'exposició, no sé si aquest està aquí. Aquest el tenen? No sé si està. Ah, però el jaguar d'abans sí que hi és. Són incensaris. És a dir, realment hauria ser tot el ritual al voltant del que serien els difunts. Pensin que dins del cicle vital el ritus més important és el de la mort. Hi ha dos enterraments, és una cosa molt complexa. Però si pensin vostès, per exemple, aquí que posaven copal. Copal és una resina olorosa, i a partir del que serien els ullals i la boca d'aquests animals sortia tot el fum. Què més tinc per aquí? Aquí tinc els caps trofeu, ja, aquests difuntos. Aquests sí que el tenen. Apareixen generalment el que serien els presoners. Els presoners el que fan són lligar-los de peus i de mans. Fixin-se que aquí està lligat les mans al darrere, altres apareixen amb les mans, amb els peus també lligats.
aquí el que serien aquests, pensin que el cap és la part més important de l'individu perquè és la part on està la força. I a partir del cap el que feien era també fer cap trofeu i caps reduïts, com els xuars i els aixuara. És a dir, hi ha una narració realment que diu... Diu, per exemple, diu, los terribis cercenaven cabezas, és a dir, tallaven cabezas, les limpiaven i les usaven com copes. Això sembla una mica la pel·lícula de l'Indiana Jones, però no. Diuen, cocinaven les cabezas, les secaven bien i luego les ponien en ciertas cases. És a dir, seria aquests caps reduïts, una mica com els xuars, els aixuara, que poden veure pujant una miqueta més la muntanya al museu etnològic que està aquí dalt. Què més? Bé, això seria... una mica volia parlar del que serien els jocs de culte. Són fàcils d'endevinar. Fixin-se que tots els... Si nosaltres mirem el planell de Guayabo de Torrealba, totes les cases són igual, val? Són de planta normalment circular i l'únic que varia és la grandària. És molt interessant veure arqueològicament, fer excavacions i veure quin material es troba, i realment les més petites corresponen a àrees habitacionals. En canvi, aquí per exemple, doncs no s'han trobat el tipus de vaixella més del dia a dia, o per exemple s'han trobat vaixella especial, menjar especial, que evidentment doncs era utilitzat en certs moments, bé com a rituals o bé com a casa, doncs, per exemple, d'aquest gran senyor. Què més? Aquí tindrien la reconstrucció, sempre és, i el que és més interessant és com és la concepció i realment el significat. I això va ser algo terrible perquè aquest tipus, aquest model, avui en dia, si vostès van a Costa Rica, els Vibris i Cabecars han fet una mica, hi ha zones que estan fent una mica de negoci no gaire sostenible d'aquesta vida més tradicional. Hi ha altres zones que no, que és la vida tradicional i ja està. Però el que els volia dir és que realment aquest tipus de vivenda també representa el que seria tot el pensament i tot el que seria el model de creació. És a dir, aquesta vivenda el que està fent és recrear una mica el moment de creació. De si bo, tens un piso de terra, tens la part cònica, que seria la part superior, la part del cel, i exactament el mateix, la part fosca, la part humida, relacionada més amb la dona, amb l'úter, cap a la part inferior. És a dir, serien com dos conos superposats i el que seria la terra enmig. Els volia llegir el que seria com va fer aquesta, o què és el que involucra i com es va crear aquesta casa, perquè realment les narracions són espectaculars i... Les llegeixo. Diu, cuando Sibó hizo su casa, es decir, el mundo en que vivimos, muchos seres le ayudaron, cada uno haciendo algo distinto. Uno de los ayudantes fue el rey de los zopilotes. Un zopilote és un zopilote, però la majoria d'ocells negres les diuen zopilotes també. Uno de los ayudantes fue el rey de los zopilotes. Él se encargó de rajar los postes, de sembrarlos y de colocarlos. Para darle coraje, Sibó le dio chicha de yuca. La chicha es una beguda fermentada, en aquest cas de yuca, y que té un cert grau d'alcohol. El zoncho es el mateix, es el zopilote. El zoncho trabajó aún más alegre, clar, perquè li havia donat la chicha. Diu, el zoncho trabajó aún más alegre cantando. Por esta razón, la cuita, en Costa Rica vol dir la defecació, val? Por esta razón, la cuita de este animal es blanca como la chicha que tomó. Otro ayudante de Sibó fue la danta. La danta es, es el tapir, ¿verdad? Un tapir. Otro ayudante de Sibó fue la danta, su hermana, quien preparó el chocolate.
Sibó la engañó, ya que lo que él quería era distraerla para robarle a su hija, la niña Iriria. Y con su sangre, és a dir, sempre el que seria sacrifici, sacrifici com a element regenerador, i con su sangre transformar la laja que cubría el mundo en tierra fértil para que los hombres que iban a crear pudieran producir. La niña vivió debajo de este mundo, encerrada detrás de varias compuertas de piedra. Sifo fue hasta allí y le ordenó al trueno que la rompiera. Al oír el ruido, la danta sospechó lo que pasaba y regresó a su casa yendo al oeste, mientras Sibó, el trueno y la niña se vinieron por el este y así la evitaron. Y al llegar aquí de nuevo, la danta agarró a su hija en sus manos, pero las tenía cubiertas de manteca de cacao y se le resbaló. La niña cayó al suelo y fue pisoteada por los bailarines, quienes daban vueltas al compás del sombón. Y su sangre convirtió la laja en tierra fértil. Y en ese tiempo todos hicieron la casa, poniendo las hojas, amarrando las varillas con bejucos, los bejucos son aquella mena de trapadoras, y los nudos que hicieron con los bejucos es lo que ahora vemos como estrellas. És a dir, és realment preciós. I a més, pensin que la creació de cada casa és un treball comunal, és un treball comunal que involucra a una bona part del que seria la població, perquè els vincles de reciprocitat existeixen i d'alguna manera porta evidentment una implicació social, religiosa important. Bé, aquesta és una foto d'Angap del segle XIX, aquest seria el ball que li s'hi ha assenyalat i aquí tindríem pues, dos d'aquest ja morir, aquest nom dels aguas actuals. I bé, una mica el que, com se'l representa als aguas, que serien aquests xamans, n'hi han diferents, eh? O sigui, no només hi havia un, n'hi han diferents els Useco, l'Aguà, n'hi han diferents categories. Val? Normalment se'l representa pensatiu, se'l pot representar tocant una flauta, fumant, o bé el que seria utilitzar el que serien els inhaladors. Pensin que la utilització de substàncies psicotròpiques és característica i, a més, gràcies al seu ús, sí que poden transformar-se en aquests animals i, a més, evidentment, són o servir de nexe entre l'individu, la comunitat i el que serien els esperits. I bé, aquí tindrem alguna d'aquestes transformacions amb el que seria aquesta serp, aquest forma antroposomorfa, i ja està. Res, per acabar, voldria agrair en primer lloc al Museu d'Arqueologia de Catalunya que hagin portat a la nostra ciutat, a Barcelona, aquesta magnífica exposició, animar-los a realitzar futures mostres com aquestes, a més fer-ho de forma vehement. Quantes exposicions d'Amèrica hi ha a l'any a la nostra ciutat? És que me'n sobren amb una mà, ja li dic directament. I en segon lloc, i no menys important, sinó tot el contrari, més important, és donar-los a tots vostès les gràcies per la seva atenció i espero que hagi estat del seu grat. Moltíssimes gràcies. Hola. Quan parles d'una suposada existència de mines de jadeïta o jade social a Costa Rica, dones per suposat que venen del Motà, quan les que es troben aquesta jadeïta ara? No, a veure, el que s'ha buscat constantment a Costa Rica són mines de jade com a tal. No hi ha jade a Costa Rica, o si més no s'ha trobat jade. El que sí que s'utilitza són altres pedres de color verd, és a dir, les jadeïtes, les nefrites, tot això sí que n'hi ha per tota Amèrica, no hi ha problema, però realment són molt poques mines les de jade que hi ha. Llavors, les que hem vist, no sé com fer-ho,
aquestes que hem vist, que he dit que eren d'origen mesoamericà, una miqueta abans, aquestes aquí, aquestes sí que podrien provindre del Motagua i tindrien, i serien jades. Però, repeteixo, se li diu jade a tot de forma general, però si mirem el que seria la composició de les pedres, no ho són. Són totes aquestes deïtes. Aquestes possiblement sí que vindrien de la zona del Motagua, si són jades. Vale, gràcies. Quan es coneix el... Sí, dic que quan s'arriba a conèixer la interpretació, diguem-ho així, de la seva religió, prové o del coneixement directe per part dels europeus, en aquest cas, dels vells, dels poblats que recorden i encara practiquen això, o bona part és especulatiu? No sé si la pregunta és clara perquè... A veure. És a dir, quina part hi ha d'especulació i quina part hi ha de transmissió directa? O sigui, hi ha memòria en les poblacions. A veure, aquest és el debat de sempre. A veure, el que passa que com estic en un museu d'arqueologia, això es pot ser una mica complicat resoldre aquesta pregunta. A veure, evidentment s'intenta ser sempre el més acurat possible. Val? Hi ha aspectes de la vida, aspectes, per exemple, tot el que és cognitiu, que és molt més complicat d'entendre. Jo penso que l'arqueologia ens dona moltíssimes pistes, moltíssimes, perquè, repeteixo, tot el que seria tota l'excavació, interpretació, cementiris, centres, etc. Però hi ha elements que no pot acabar de resoldre, val? Sota el meu punt de vista. Jo crec que realment... jo sóc etnohistoriadora i com a etnohistoriadora jo sempre he cregut que la interdisciplinaritat és el futur. Clar, de que, a mi que em pot dir un arqueòleg, és que no en tens ni idea d'arqueologia i realment no en sé jo d'arqueologia, tampoc en sé d'història colonial, tampoc sé del que seria etnografia, però tot, és a dir, sé de molt, no en sé de res en profunditat. I què és el que s'intenta? S'intenta fer una reconstrucció el més acurat possible. Llavors, clar, amb aquests pobles, al 3000 abans de Crist, no tenim escriptura, és a dir, no podem comparar-ho amb res. És a dir, bueno, després tens tota una sèrie de fonts que te poden més o menys ajudar. I, evidentment, tens uns arqueòlegs que t'estan dient bueno, això és, això és, això és, després hi ha per comparació i bueno, hi ha moltes formes. És una mica fer una mica de puzzle i que realment a vegades el puzzle comences per una banda i dius bueno, doncs el que t'havies imaginat no té res a veure. I jo penso que si algun d'aquests també ressuscités encara ens diria que on anem, no? Tots plegats, però bueno, jo penso que bueno, les ciències... tota la ciència, l'arqueologia és una ciència, la història és una ciència, és a dir, que jo penso que, bueno, que podem treballar, a veure, no al 100%, evidentment, però bueno, penso que intentem, si més no, acostar-nos al que seria la major... Perdó, lamento que no m'hagi explicat i hagi donat peu a una interpretació com si jo posés en dubte el valor de l'arqueologia, que encara no és el cas. Vull dir que estàvem parlant de creences. Sí. Aleshores, quan has llegit aquell fragment tan bonic de la creació, no. Això d'on surt? D'una memòria transmesa oralment? A veure, no? Aquí tenim un problema, i és que hem de tenir en compte, hem de tenir molta cura amb les fonts que utilitzem. Val? És a dir, hem parlat de l'arqueologia, però també hem de parlar del que seria la tradició oral i també de les fonts colonials. Les fonts colonials, el pobre Fray Agustín de Ceballos, és que la meitat de coses no les entenia. Primer, la llengua, és a dir, que feia, realment escrivia, i gràcies a Déu que tenim això, és a dir, que... Bueno. La tradició oral, per mi, és una font molt discutida, la tradició oral. És una font molt discutida, evidentment, com no tenim registre escrit, va passant. Val? És
discutida, sobretot no se li va fer gaire cas a la tradició oral fins a que es va començar a utilitzar a Àfrica i realment es va veure que els resultats eren molt bons i després es va començar a utilitzar a la resta. I realment, si vas amb molta cura, pot servir, perquè pensa que la tradició oral, per exemple, quan diuen el Dios si bo, evidentment, aquí, cuidado, hi ha autors, per exemple, que posen en dubte que hagués un únic Déu creador, perquè clar, hi ha autors que diuen, vigileu que potser estem sobreposant el que seria una religió catòlica a partir del que seria una religió, però sobre aquest món més d'esperits. D'on venen aquests relats? Venen, evidentment, d'època prehispànica, però pensa que, clar, han passat tota una sèrie de filtres i és tasca teva també intentar passar-li un altre filtre i destriar una mica. Però entre totes les fonts, fins i tot la genètica, és a dir, contra més ampliem el nostre ventall, més penso que la reconstrucció, de fet, els equips que ara funcionen, són interdisciplinars, és que si no, no anirem enlloc. Clar, a veure, o un grup no més d'arqueòlegs, és que ara quan va un arqueòleg va un etnobotànic, un no sé què, és a dir, portes tota, i després tens gent que fa arqueometria, és a dir, que tens tot un equiparro impressionant. Pues venga, muchas gracias.